Ah, però sí que està l'Ariana, eh? Ha vingut? Sí. Let's stay awake and listen to the dark. Bueno. Before the birds, before they all wake up. Vaya dia. It's the ending Ja of fa molt que us espereu. Una mica. Què tal, bé? Bé, molt bé, molt bé. Molt bé. Què tal? Molt bé. Tot bé o què? Bé? Molt bé. Què tal? T'has escapat al final, eh? Què feia dies que no us veieu? No. Massa, no? Ens veiem bastant sovint. Ens veiem quasi cada dia. Em vas dir que m'avisaries, eh? Ja ho sé, que... No estàs comptant la taula. No podràs dinar. No podràs dinar. Bueno, com jo he dinat, dines tu. Bueno, què, anem a dins, doncs, no? Què dius, senyor? No esteu massa. Què tal? Com estàs, Maqui? Bé. Passa, Juli. Per nosaltres és el més important, i ho fem habitual, no és cap cosa excepcional. Abans li deia, doncs, estàvem aquí comentant que celebrem aquí moltes celebracions. Mira, diumenge que ve vindrem, i gràcies a Déu... Ah, sí, ja no ho sabia. Celebrem la Sant de l'Ariana, com? No, és que encara no t'havíem dit el dia. Ah, veus? Saps què passa? No, però vam fer en funció de quan jugaves tu, eh? L'únic que passa és que sempre estem esperant, o sigui, amb el tema del Xavi, no? Clar, si juga diumenge, si juga dissabte, si pot ser, si no pot ser... Clar, jo sóc l'únic que treballo. Sí. Escolta. És l'únic. Cap de setmana. Hem celebrat compleanys a l'Òscar, de l'Àlex, del Xavi, dels petits, de la meva senyora Neus. I, bueno, això no té preu. La veritat és que una cosa és el futbol, el món professional i tota aquesta cosa, que a més que ens agrada. Ja veus que tots som futboleros, esportistes, i ens agrada molt, no? Però estar amb la família, vull dir, bueno, és una satisfacció personal, la veritat, és immensa. Això és el meu equip. Vull dir, això és el que em dóna forces per tot. El futbol és el meu món professional, és com diu el meu pare. Vull dir, és un món a part, has de ser tu allà. Però on realment m'hi sento ben natural i com sóc jo, el Xavi, la seva essència, és aquí, amb els meus germans, els meus pares, és quan em sento millor. Vull dir, amb ells els hi passa igual, eh? Jo perquè sóc el futbolista, però a l'Òscar, si fos futbolista, l'Ariana o l'Àlex, els hi passaria el mateix. Vull dir, som una pinya. Casa teva, quasi. Sí? Molts anys, ja. Primer dia que vens? Hòstia, el primer dia. Això et quedes bocabadat. Vale, merci, home. Hola, què tal? Està bé ara, eh? Oh, com està ara, eh? O sigui, quan està bé... El dia del Madrid, a l'estadi, està que no hi cap un alfiler. És una passada. I la gent com està, d'animada. La gent està com rebel aquell dia. I sensació també que notes la gent està nerviosa, també, la gent del públic, no? Quan veus que la cosa no funciona o ataca el Madrid, ho notes per dins, no? Quan ets tan culer i ho vius i tota la setmana, els dies previs, que tothom en parla. La sensació de nervis la tens sobretot el dia del Madrid.
sensació que vaig tenir jo ahir era tremenda, fantàstica, una superioritat enorme. És una meravella sentir-te així, la veritat, a dins del camp. Haver disfrutat d'aquesta manera no té preu. Bueno, jo va ser de cop i volta, vull dir, estava de vacances i em truquen i haig d'anar a Mallorca a jugar. Jo m'esperava estar al banquillo i el Van Gaal m'agafa i em diu que sóc titular. El dia abans, vull dir, aquella nit pràcticament no sabia ni com ficar el llençol ni el coixí i ostres, em trobo aquí amb la Supercopa d'Espanya i jugar de titular. Vull dir, és el moment que des que tinc consciència, des que tenia consciència, havia esperat. I clar, bueno, amb un neguit, uns nervis brutals. Llançament del corna, pentinat enrere Giovanni, la pilota solta a l'interior de la gran, el xut terrible de Xavi Hernández i el primer gol. Ho havia somiat aquest debut, el que passa que no havia somiat marcar, no? Però bueno, ha sigut així i molt bé, no? Jo crec que en tenia 16 anys quan es van conèixer el futbol base i vam fer el salt junts cap al primer equip amb el Van Gaal d'entrenador, que va ser un començament, diguéssim, dur i rígid. Evidentment és difícil per l'edat que té, pel moment que és, 17 anys, primer equip, rodejat de figures. Jo recordo que aquella època em van ajudar molt, Abelardo, el Zenden, el Cocu, el Luis Enrique també jugava al Nadal. Clar, evidentment, la tremolor a les cames, el neguit de l'estómac i tot això, evidentment, ho noten i ho senten. Aquesta època, i per ell va ser duríssima. Dura no, duríssima. Perquè sortia de l'entreno i el Xavi ha passat d'anar a Manchester i debutar a la Champions a venir el dimecres i dijous a entrenar. I el Van Gaal li dice, mañana entrenar con el Barça B i jugar un teniente. No, el Van Gaal era molt exigent. Jo penso que tenia un punt de massa i tot, massa per la gent jove que està començant, vull dir, has de tenir una intel·ligència emocional, més tacte. En los entrenamientos yo soy directo, pero también honesto. Y yo puedo imaginarme que es muy duro para los jugadores. Pero no solamente para los jugadores jóvenes, también por los jugadores mayores. Llavors, amb els anys ho he agraït, amb el Van Gaal, li agraeixo moltíssim perquè et curteix. Vull dir, és que surts a jugar ara amb un tarannà tan natural, tan tranquil, més igual jugar a la Champions, la semifinal de Champions, que a Ceuta a la Copa del Rei. És el dia més esperat de la teva vida. Tot el camp, el públic, és tot nou i és espectacular. Sensació de nervis, de neguit. Tot et ve nou, tot et ve gran. Recordo que empatem també, aquell dia no vam fer un bon partit. Bé, no, vaig acabar satisfet aquella nit, però clar, la sensació és especial. Jo vaig entrar d'aquí de molt petit, no? I ens ficaven un taxi que ens venien a buscar a l'escola i bueno, ens portaven cap aquí i bueno, a mesura que m'he anat fent gran, doncs ara el juvenil vinc amb tren, no? I quan pot m'acompanya el meu pare, perquè soc de Terrassa, no? Ens portava el Blas, que encara treballa al club, que està de massatgista.
i ens venia a buscar. La veritat és que jo ho tenia molt fàcil, perquè sortia de l'escola, que havia de plegar mitja hora abans, em passaven a buscar a 4:45 o a les 5, i cap a treno. Entrenàvem 3 vegades a la setmana. Llavors te'n dones compte del privilegiat que ets. Perquè mira que anàvem gent, i cada any ens renovàvem els companys. I cada any era una escabatxina a l'acabar el mes de juny, que pràcticament canviaven tots els de la furgoneta. Recordo que estaves a Levins, estaves a infantils. El Xavi sempre era dels jugadors que es deia arribarà al primer equip. Són frases que a futbol base sempre un ha escoltat i ha crescut amb aquesta idea, no? Vull dir que igual érem 6 o 7 i l'any següent n'hi havia 5 o 6 que no seguien, no? I allò era un drama. Allò era un drama. Però bé, és el futbol base, no? És el passar el llistó, no? El que és el Barça, és la competència, no? Per això és tan difícil aquí. I potser el que els hi ha faltat a ells dos que ha tingut el Xavi és que haguessin amb una edat petita, als 11 anys, d'entrar al Barça i que li haguessin ensenyat el que li han ensenyat amb ell. O sigui, jo trobo que aquí va ser, no la diferència, la gran diferència. I clar, ell la gran sort és que ha tingut un home de futbol com el Joan Vilà, que a part de la seva qualitat que ja en tenia, li va ensenyar, bueno... Et crida molt l'atenció que un nano en aquesta edat de 13 anys faci tantes coses bé dintre un camp de futbol, no? Aixecar el cap abans de rebre la pilota, situar-se, no perdre-la mai. Tu ens deies l'Àlex, de petits, i érem uns jugadors més dintre d'un nivell mig com alt d'allò. Normal. En canvi, tu veies el Xavi de petit, només cal que mires una foto del Xavi de petit, i ja veus, hòstia, que té una pinta futbolista de l'hòstia. Tu veus una foto d'un nen o una foto d'un futbolista, i es van vestits tots de futbolista. Sí que era molt ràpid, ja ho era llavors mentalment. I el veies jugar i dius, hòstia, quina xispa que té aquest nen. La rapidesa mental en futbol moltes vegades és fins i tot més important que la rapidesa física, sobretot jugant al mig del camp, no? Jo me'n recordo una anècdota quan tenia 6 o 7 anys, no, 6. Aquests partits que fan a la canalla, que juguen i van tots van darrere tots de la pilota. I llavors resulta que tots anaven darrere la pilota, i llavors tots atacaven, i llavors ell es quedava aquí al darrere. Jo se m'ocorreix preguntar-li, Xavi, com és que tu et quedes aquí? Si ets el més bo, gordet, com és que tu et quedes aquí darrere? I saps el que em va contestar? Sí, anècdota, i em dius, clar, papa, jo em quedo aquí, dic, no veus? I ara se'n van tots al davant. I llavors, quan vinguin i facin algun any, faran gol a la nostra porteria, per això em quedo. Amb un nano de 6 anys que et doni aquest raonament, ja vol dir que llavors allò ja ho veu clar. Que aquest jugador té moltes més coses que els altres, o quan de menys en té una de molt més important, que és la intel·ligència futbolística i aquest talent innat que fa que faci millors en els seus companys. Tots els jugadors que han crescut amb el Xavi han crescut com a futbolistes, molts d'ells gràcies al Xavi, sense cap dubte. Ells mateixos ho reconeixen. Jugar amb el Xavi és un plaer, perquè sempre el trobes, és una referència fantàstica per qualsevol company.